El nostre objectiu és que el procés de participació d'aquests usos definitius comenci doncs ja des d'aquest mes de juliol, amb diferents comissions de patrimoni, de memòria històrica, dels usos específics també a nivell ciutadà, i que ens permeti tenir el full de ruta definitiu desenvolupat a principis d'any per poder ja encarregar els projectes. L'objectiu, per tant, és analitzar molt clarament l'estat de tota la infraestructura, tenir molt clar tot allò que es pugui preservar. També hem fet nostra una de les peticions veïnals importantíssima, que és mantenir el màxim possible. Per nosaltres l'objectiu és aquest, analitzar l'estat, però sobretot intentar preservar el màxim possible de les galeries, del panòptic, perquè ens sembla, no, que l'arquitectura d'aquest espai és una arquitectura doncs emblemàtica i que històricament doncs té un valor molt important per la ciutat, però sobretot, com deia, tots dos processos amb l'objectiu, des del minut zero, des de la ciutat de Barcelona, d'acollir aquest equipament com un equipament de ciutat i amb la voluntat d'obrir-lo als veïns i veïnes de la forma més immediata possible. La necessitat, evidentment, és mantenir la memòria històrica, mantenir aquest record de tot el que ha significat aquest espai, però també és molt important els equipaments i l'espai verd, que insisteixo, és una de les mancances importants que tenim en aquest barri, i molt en particular per començar també, per posar simplement allò, alguna dada, als equipaments educatius que ens fan molta falta. Nosaltres el que volem és que amb la Model, un espai que ha sigut durant molt temps opac, un espai fosc, doncs el que volem no és només obrir aquest espai a la ciutadania, sinó que volem que sigui un espai transparent, un espai que serveixi per il·luminar també allò que succeeix en els altres centres penitenciaris, en els centres d'atenció en general, on la gent està privada de llibertat.